Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja, on farem un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana. I ho fem des d'un congost que la setmana vinent començarà a rebre els primers partits de la temporada 24-25 de la Lliga ACB de bàsquetbol. De moment, el congost encara amb tanques i amb els accessos tancats per poder accedir a la zona de pàrquing, tot i que algunes fonts municipals ens han assegurat que de cara a dissabte vinent els accessos, com a mínim, estaran disponibles i, per tant, es podrà accedir amb vehicles fins al congost. Veurem què és el que passa durant la setmana i com avancen aquestes obres. Comencem aquí un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Benvingudes, benvinguts, arrenquem! El Centre d'Esports Manresa i el Prat han acabat empatant a 0 gols en un partit que ha estat molt igualat, que ha estat molt lluitat per les dues bandes i que ha tingut moments de joc per una i per l'altra banda. De fet, moltes oportunitats. Al final del partit, fins i tot, els dos entrenadors estaven convençuts que mereixien la victòria. Yo creo que los primeros 20 minutos hemos visto el ejemplo de lo que no queríamos que pasara. Siguientes 5 creo que se ha igualado, los últimos 15 hemos visto muy claro que queríamos hacer ese partido. Creo que las ocasiones más claras han sido nuestras, mayor porcentaje de posesión para ellos, situaciones en las que podían ponernos nerviosos o no, igual han sido para ellos, pero a nivel de ocasiones y a nivel de compromiso yo creo que hemos estado por encima, pero sabiendo que el Prat es un equipo que tiene una continuidad, un modelo de juego muy claro y que era un partido de los que venía igual demasiado pronto para asumirlo el equipo, pero lo hemos asumido con naturalidad y creo que hemos podido competirlo. El Centre d'Esports Manresa, que suma un nou punt malgrat haver deixat escapar dos del congost en un partit que ha estat marcat també per la pluja. 200 persones valentes que s'han acostat fins al congost, fins al municipal del congost, per poder veure aquest partit. Un partit que al final ha acabat sense gols, malgrat hi ha hagut moltes oportunitats per una banda i per una altra. L'entrenador del Centre d'Esports Manresa, ambivalent, no sap si ha perdut dos punts o n'ha guanyat un. Escoltem-lo. Yo es que me quedo con las dos. Yo siento que se nos escapan dos puntos, siento que seguimos sumando, siento que a nivel de ocasiones en los partidos estamos estando por encima del rival y creo que eso es un buen síntoma siempre cuando estás bien o cuando no estás tan bien. Y yo creo que ha habido momentos que hemos estado bien y momentos en los que no. La jornada pasada en casa fue diferente. Yo creo que en la segunda parte hemos hecho autocrítica de que no podíamos regalar la posesión ni dividir los balones. Hoy al final es verdad que hay que dar más mérito al rival que hemos tenido enfrente a la hora de tener o no el balón, no de competir. Y en ese sentido, pues un partido complejo que el equipo lo ha asumido, que ha tenido más ocasiones y que creo que podíamos habernos llevado los tres puntos. Por eso siento que se nos escapan dos, pero también nos podían haber ganado. Y el Prat ha hecho un partido muy bueno, que es un equipo muy completo y que venía con un proyecto mejorado el año anterior. Per cert, el Prat és el rival del Cardona en la Copa Catalunya, que se celebrarà el proper dia 2 d'octubre. El Prat, com és un rival de tercera divisió i per tant està per sobre del Cardona a nivell de classificació i de categoria, el partit es jugarà a Cardona. Serà, insistim, el dia 2 d'octubre. A l'entrenador del Prat, haver de viatjar fins a Cardona des de Barcelona no li ve gaire de gust. Si és cert que el comentador vaig a mirar pel tema dels meus jugadors, però que fer un desplaçament de 120 quilòmetres un dimecres per una competició que acaba de començar, trobo que és excessiu. Tampoc som al Barça per omplir l'estadi o el camp de futbol de Cardona, per tant, crec que en aquest sentit, geogràficament, crec que la competició hauria de començar per més proximitat, per el que importa per un equip que està a Barcelona, sigui qui sigui, en el Palau del Prat, i que es passarà 5 minuts. A partir d'aquí, defensem un escut, la treu a l'eliminatòria, entenc que el Cardona és una motivació també jugar amb l'equip de tercera ref, però torno a repetir, no? Potser els primers partits haurien d'equilibrar una miqueta el tema geogràfic. Cardona, província de Barcelona. Un partit que serà el proper dia 2 d'octubre i on el Cardona intentarà donar la sorpresa davant d'una tercera divisió per seguir passant rondes. En tot cas, el futbol per al Centre d'Esports Manresa, que continuarà la propera setmana jugant al camp de la Gramenet.
El Covisa Manresa va aconseguir la victòria en el primer partit lluny del Pujolet aquesta temporada, el partit corresponent a la segona divisió B de futbol sala. Els manresans van ser superiors al Pilar de València i van aconseguir guanyar per 1-5. El Covisa Manresa va tornar a demostrar que és un equip pensat per estar a la part alta de la taula classificatòria i que la seva pretemporada ha estat espectacular, ja que l'estat de forma física dels jugadors que entrena Paco Cachinero és molt determinant per sumar resultats contundents. El proper partit per al Covisa Manresa serà el dissabte a les 5 de la tarda davant el Balears Palma, en un partit que jugarà al Pujolet. En primera catalana de futbol, les coses han començat molt bé per als dos equips de Manresa. La Pirinaica va guanyar per 2-1 l'Igualada, mentre que el Gimnàstic de Manresa va aconseguir la victòria davant el Racing de Vallbona per 3-1. Una forma extraordinària de començar la temporada per als manresans. El Teatre Cursal va acollir la 53a edició de la Nit de l'Esportista de Manresa, una festa que reuneix tot el teixit social esportiu de la ciutat en una gala on es premien els millors esportistes, directius, àrbitres, sponsors, a més de reconeixements a la gent que fa possible que l'esport sigui una realitat a la ciutat. L'edició d'enguany ha vingut marcada per un any olímpic excepcional, on esportistes de la ciutat de Manresa han aconseguit resultats extraordinaris en els Jocs de París. Ex aequo van guanyar la Nit de l'Esportista de Manresa el futbolista Marc Covill, medalla d'or de futbol, i la nedadora artística Meritxell Ferrer, medalla de bronze. Va quedar segona classificada la maratoniana Meritxell Soler, que va ser 25a en la marató. I tercer, al podi de la Nit de l'Esportista, va ser el gimnasta Tierno Bubacar Diallo, que ha sumat la seva segona participació olímpica. Al final de la gala, la nedadora Meritxell Ferrer mostrava la seva satisfacció per haver estat guardonada. I jo sempre ho dic, és un orgull, perquè jo sóc d'aquí de tota la vida i encara que estigui fora entrenant o el que sigui, és un reconeixement molt xulo, no?, que et facin a la teva ciutat, i un orgull. Per la seva banda, Meritxell Soler, després d'haver fet un mèrit espectacular als Jocs, quedant 25a, lamentava que gairebé és més difícil guanyar la Nit de l'Esportista de Manresa que classificar-se per uns Jocs. Sí, sí, ara faré la broma de que m'està costant més ser millor esportista de Manresa que anar a uns Jocs Olímpics. Suposo que és bona senyal. I és que el nivell de l'esport de Manresa és elevadíssim. A més, els joves esportistes manresans pugen aconseguint resultats internacionals espectaculars, tal com va quedar demostrat en una gala que es va emetre en directe per Canal Taronja. Com vam parlar amb la Meritxell Ferrer a la sortida de la Nit de l'Esportista, una de les guanyadores d'aquesta nit de l'esportista d'enguany, ens explicava quin és el futur esportiu més immediat per a ella. Ambiciosa, vol anar a més Jocs Olímpics. Bueno, òbviament, l'objectiu són els següents Jocs i els següents, espero que tots els que puguin ser, no? Però sí que entremig hi ha moltes fites importants, hi ha mundials, hi ha europeus, hi ha lligues mundials, o sigui que hi ha molts objectius pel mig per seguir aprenent, no? Perquè encara que hagi anat a uns Jocs Olímpics és... tinc molt poca experiència, vull dir. I si sí, ara amb el Mundial de l'any que ve l'objectiu i a veure què tal. De fet, la Meritxell Ferrer ha guanyat la seva medalla de bronze amb només 17 anys, per tant el seu futur esportiu és més que evident. Però clar, amb 17 anys li ha passat una altra cosa, que segurament molts pares de joves estudiants ho sabreu. Li tocava fer la selectivitat, no la va poder fer perquè havia d'anar als Jocs Olímpics i li va tocar selectivitat al setembre. Jo aquest any estava fent segon de batxillerat a la Blume, clar, em vaig haver de canviar el CAR i vaig acabar el curs així com vaig poder una mica i la selectivitat em va quedar pendent pel setembre perquè era inviable. I sí, sí, ha sigut tornar als Jocs i res, 10 dies de mentalització i tornar-me a ficar a estudiar per treure'm la selectivitat. Sí, sí. Sí, sí, vale, trec. Fa 30 anys que hi ha rugbi a la comarca del Bages i avui s'està celebrant el camp de rugbi de Manresa, aquest camp de gespa que permet jugar amb unes mínimes condicions imprescindibles. Però perquè això sigui realitat i segurament perquè encara vagi a molt més, sempre ha d'haver-hi precedents. Fa 30 anys l'Hermínia Hernández, que tinc aquí al costat, i el Sergi Martínez van decidir
fundar un club, el Club Pata Negra de Sant Vicenç de Castellet, que després es va convertir en Club Rugbi Castellet, i que van ser les iniciatives necessàries per a que ara sigui una realitat això de 30 anys de rugbi. Hermínia, Sergi, com esteu? Bon dia, molt bé, molt contents. M'imagino que avui sobretot molta satisfacció de veure que allò que vau iniciar fa 30 anys té aquesta repercussió, no? Això és una carícia pel cor i pel cervell. Això és un massatge fantàstic. Veure tanta canalla el 2024, doncs, pas poc que ens ho pensàvem que passaria això. Sergi, com s'us va acudir muntar a Sant Vicenç de Castellet un club de rugbi? Hi ha uns precedents, però aviam, treballant com som llicenciats en Educació Física i professors de l'Institut Castellet, doncs hi havia una generació que era mel, eren fantàstics, fantàstiques. Hi havia un professor que es diu Jordi Redorta i Campoy, d'aquí Manresa, professor de matemàtiques, biologia, física, química, dels anys 70, que era el meu professor allà a l'extensió de batxillerat de Lluís de Peguera, de Sant Vicenç de Castellet, a Les Monges. I quan vaig aprovar les posicions, vaig anar a treballar a l'INS Castellet i vaig coincidir com a professor amb ell, que era el seu darrer any. I jo de regal li vaig dir, jo no et faré aquí una competició d'experiments de física i et faré un torneig esportiu, que se'n dirà Torneig Esportiu Jordi Redorta i Campoy. I a partir de llavors, doncs, vam anar fent això. Hi havia una de les seccions, a part de futbol sala, bàsquet, voleibol, tenis taula, ping-pong, fèiem també golf, i era el rugbi. Però el rugbi no el podíem desenvolupar amb aquesta generació tan fantàstica de nois i noies dins un pavelló, dins un camp de futbol. I llavors ens vam posar en contacte amb tots els pares i vam dir, doncs, perfecte, més a més, José López Navarrete, del restaurant Pata Negra de Sant Vicenç de Castellet, que es va animar, doncs, a invertir-hi uns diners i va pagar tres equipacions i llavors només calia un camp. Vaig parlar amb en Manel Sánchez, president del Centre d'Esports Manresa, com havia estat el meu pare amb anterioritat, i va dir, això és fantàstic. Francesc de Puig, president de la Federació Catalana de Rugbi, Ferran Domínguez, director general de l'INEF de Catalunya, José Antonio Sánchez de Prada, també va portar-hi, i el comitè d'àrbitres van portar, i la Unió Esportiva Sant Moiana van aportar-hi, samarretes, pilotes, canalla, una escola de rugbi de la Unió Esportiva Sant Moiana, que és el bressol del rugbi de l'estat espanyol, i a partir de llavors hi havia l'escola aquesta, després un triangular femení cadet, un triangular masculí cadet i un partit internacional que vam fer. Déu-n'hi-do, una arrencada que va ser molt forta. Entenc avui, Hermínia, veient tot el que està passant aquí al camp de rugbi de Manresa, un camp de rugbi específic per poder practicar aquest esport, m'imagino que deu generar molta emoció, no? Avui deveu viure el rugbi d'una manera més emotiva que d'altres vegades, potser. Doncs sí, perquè ja tenim una edat i, a més d'emoció, és una satisfacció increïble de veure com continua els valors del rugbi, perquè aquesta canalla és fantàstica. Els que vam intentar i que vam aconseguir transmetre als alumnes del Sergi de l'Institut i que bueno, ara són els pares de la canalla que estan jugant i gaudint d'aquests valors que dona l'esport del rugbi. El Sergi no m'atreviré a demanar-li, però em sembla que en aquells moments, quan l'home anava dient que volia muntar un equip de rugbi, se'l devia tractar una mica de, vols dir que aquest home està bé del tot, o no? O era al revés? No, perquè érem jugadors nosaltres de rugbi també, i com que ja coneixíem el que era, doncs el que representava i era una, el que ha dit ell, una generació de nanos i de pares dels nanos tan motivats per tot i tan tirats endavant, recolzant qualsevol iniciativa, que va ser molt fàcil. Va ser molt fàcil. Sergi, què té el rugbi? Tu vas jugar a la Sant Boiana, has gaudit del rugbi sempre. Què té el rugbi que tota la gent que hi heu jugat, que hi participeu o que esteu a l'entorn, teniu com, no sé, una cuca o alguna cosa que us fa especials o que sentiu aquest esport d'una manera especial? Què té? Què és el que dona? És molt dolent, el rugbi no serveix per res. A excepció
que copiem dels waterpolistes que es feu un petó abans de res o quan acabem un partit, i nosaltres ens tirem per terra, caiem, ens embrutem, si plou, si neva, ens és igual. És a dir, bromes a part, és un conjunt de tècniques i tàctiques individuals i col·lectives que et fan el que t'he comentat abans. És com quan acabes un entrenament, un exercici de l'entrenament, d'una sessió d'entrenament, veure que l'esforç serveix per alguna cosa, perquè hi ha molta, molta disciplina. No és un judo, val? El judo és encantador, és fantàstic, l'atletisme també és una precisió de tècniques. Aquí és molt més obert, però és que en definitiva és l'ajuda dels companys, de les companyes, quan estàs jugant, i que fa que se t'alliberi aquella hormona que ens fa una miqueta de felicitat, que no serà mai felicitat, perquè sempre hi ha problemes de tota mena, al món, a la família, i tampoc és el primer que hi ha a la teva vida. Primer és família, estudis, feines, i després, quan tens una estona, t'has de pagar amb l'honor d'anar a jugar a rugby, perquè és pels teus companys, pel teu entrenador, per la gent que són els socis, les sòcies, la teva junta directiva, els altres clubs, els àrbitres, aquell William Webb Ellis de l'any 1800 i pico que va dir que jo no jugo a futbol, i va agafar la pilota transgredint les normes del futbol, i allà a la ciutat de rugby se'n va anar cap a porteria i va entrar amb la pilota. És a dir, volem ser una miqueta transgressors, perquè però al final som molt romàntics, i penso que és un esport com som molts, com és el handball, que té molt de contacte. Sí, però aquest té tercer temps, no? Aquest té tercer temps, i m'imagino que molts esports també el tenen, no? Hi ha programes també que es diuen tercer temps, i som en pilotes... El tercer temps és la trobada entre els equips rivals un cop s'acaba el partit, no? Si algú no coneix. És imprescindible, a molts nivells del rugby, a moltes categories, que hi hagi una germanor. És imprescindible, perquè el mateix esport, els mateixos entrenadors, els mateixos àrbitres, reivindiquen que no es pot tractar això d'una quantitat de gent que estiguin, com aquell que diu, lluitant d'una forma més o menys contundent, sense que hi ha després un agraïment per haver estat a davant. Sempre volem jugar contra els millors, Carles. Sempre volem jugar contra el millor. No volem que un d'ells, el millor, la millor jugadora, estigui lesionada per poder guanyar. No, si el que volem és guanyar el millor. Per tant, elles saben, l'equip contrari, que nosaltres volem gaudir i que els valors humans regeixin com regeix el reglament. No podem sortir del reglament, perquè si no, un dit a l'ull sense voler, igual són 2 anys de sanció. No són 2 partits, són 2 anys de sanció. Llavors has de vigilar molt bé el teu nivell de contacte, i el passadís final. Abans del tercer temps hi ha un passadís final. Tots ens aplaudim, totes ens aplaudim, i ens abracem, i llavors anem a celebrar la cerveseta, el menjar, el ball, els cants i el que calgui. Molt bé, Sergi i Hermínia, potser el més important o el més maco que està passant avui aquí, celebrant 30 anys de rugbi, és l'emoció que queda reflectida en el seu rostre, perquè l'esport, ha quedat clar, és educació física, però també és educació per la vida, és salut i és alegria. Moltes gràcies, i que aquesta alegria duri per molts anys i que pugueu celebrar molts anys de rugbi a la comarca del Bages. El Baxi Manresa ha anunciat aquest diumenge a la tarda la incorporació d'un nou pivot per a la plantilla. Es tracta del jugador ghanès Hamida Brima, de 30 anys i 2 metres i 14 centímetres d'alçada, que, segons ha explicat el club, té experiència a Europa. Destaca per la seva alçada i per la seva envergadura, de manera que pot intimidar molt, segons la nota feta pública pel Baxi Manresa. Hamida Brima signa contracte temporal amb el club manresà per als propers 2 mesos, de forma que podrà suplir l'absència per lesió de Bodian Massa, el pivot que es va lesionar durant la pretemporada i que no podrà jugar els primers partits vestit de vermell de la Lliga ACB de bàsquetbol. Amb aquesta incorporació, el club manresà soluciona un dels seus punts febles que s'han detectat durant la pretemporada, com és la falta d'intimidació a la pintura.
El proper dissabte comença a partir de 8:45 del vespre en aquest pavelló la Lliga ACB de bàsquet, la temporada 24-25 per al Baxi Manresa, i ho farà davant del València de Pedro Martínez, el retorn del que fins ara va ser l'entrenador del Baxi Manresa. El Baxi, que en principi podrà comptar amb tots els jugadors que tenia previstos, tret del pivot Massa, que en principi no podrà arrencar la Lliga tal com estava previst, i probablement això serà un llast. Sí que és cert que en l'últim partit amistós que el Baxi Manresa va acabar perdent davant del Lleida, els lesionats de la pretemporada com Guillem Jou i com Obasahan van poder tenir els seus primers minuts amb el Baxi Manresa. Ho explicava Diego Ocampo. Pretemporada yo creo que globalmente hemos intentado construir, que los jugadores han dejado entrenar bastante bien. Hemos tenido evidentemente pues lesiones, como pasa muchas veces. Algunas lesiones se han condicionado mucho, pero no vamos a hablar de los problemas, sino de las soluciones, ¿no? Pero bueno, ahora Retín ya ha podido jugar hoy, Guillén ha podido jugar hoy. Me gustaría que hubiesen entrenado más y jugado más, pero ahora tenemos pues nada, 9 días para irlos metiendo más en el equipo, ¿no? Eso es un poco el hándicap que tenemos ahora. Yo creo que a los dos le ha venido muy bien jugar el partido, tener minutos, y nosotros ver cómo están. Bueno, creo que la actitud es buena. Un dels problemes que preocupen són els accessos al Congost. En aquests moments els accessos encara estan tancats, estan en la seva recta final de les obres. Els accessos han estat oberts durant molts mesos. En realitat el que s'està fent és una urbanització de tota aquesta zona, preveient doncs, que ha d'anar-hi un polígon industrial aquí a la zona del Congost. Per tant, s'havia d'urbanitzar tot l'entorn del pavelló i tot l'entorn del Congost. Algunes fonts municipals amb les que ens hem posat en contacte asseguren que, en principi, les obres estaran finalitzades per al proper dissabte i que, per tant, els accessos amb vehicles seran disponibles. El que sí que és ben cert és que es preveu que hi hagi un bon embolic, malgrat tot, malgrat les obres acabin en el seu moment. Per tant, segur que és una bona recomanació acostar-se a peu al Congost. El partit davant del València, doncs, que ja està aixecant molta expectació, aquesta temporada s'han venut tots els abonaments, per tant, ja d'entrada es preveu que hi hagi un Congost ple per poder veure el primer partit entre el Baxi Manresa i el València, la primera gran prova de foc per als homes de Diego Ocampo. Ahora empezamos, vaya reto. Dice 1 hora y media, pero creo que será más. Eso es el baloncesto y la vida, ¿no? Esto arranca como arranca y tienes que adaptarte. Y esto es un buen ejemplo. Subir un trocito, descansar, siguiente trocito. Y la pretemporada es así, la temporada es así. Es decir, de hecho ni pensamos en el primer partido de la liga, pensamos en el entrenamiento de mañana. Vinimos a vivir aquí, mucho mejor. ¿Estás viviendo en Manresa, en la ciudad? Sí, sí. Y luego es mejor, yo creo, que vivir donde trabajas, porque hay que entender dónde estás. ¿Y la familia y todo? Aquí, aquí. Pues sí, todo cuesta. Es como esta última rampa hasta el final. La temporada sabremos que va a haber muchas montañas que subir. Pero bueno, lo haremos en equipo, todos juntos. Y en momentos difíciles apretaremos y en los momentos buenos pues estaremos estables. Fins aquí el repàs a l'actualitat esportiva d'aquest cap de setmana. Petons, abraçades i a les penes, punyalades. Adéu-siau!